em vaig sentir totalment indefensa, abandonada. De Covid al gener del 2021, la simptomatologia no em va marxar, o sigui, vaig anar, la doctora que em va atendre em va dir: t'han fet venir aquí, ens sap greu que hagis vingut, jo no et puc ajudar, no sabem això del Covid persistent que és. La simptomatologia més important és la de la fatiga, després dolors musculars, dolors articulars, problemes intestinals, lesions dermatològiques, mal de cap, marejos, dificultats cognitives. Quan això, als 2 o 3 mesos, em van dir tens Covid persistent però no sabem què és i no et podem ajudar i no calia que vinguessis aquí, em vaig sentir totalment indefensa, abandonada. Anem al metge i hi ha o una negació, això no existeix, o tu vens per un símptoma i jo m'ocupo del teu símptoma i oblida't de l'altre, ¿vale? O senzillament està tot al teu cap. Llavors és sentiment d'indefensió, d'abandonament i de no ser visible. L'impacte és brutal, és de la Begoña que existia o que era el gener del 21, l'1 de gener, no té res a veure amb la Begoña que és ara el 25. ¿Vale? És una Begoña que ha hagut de renunciar a moltes coses en aquest moment, a nivell de feina, a nivell de família, a nivell d'oci, a nivell social, i ara mateix estic acceptant, estic en procés d'aprenentatge, perquè és ara que ho estic començant a aprendre, que això és crònic i que això implica que les coses que feia aquella Begoña, aquesta Begoña no les podrà fer i que ha d'aprendre a viure d'una altra manera i a trobar altres coses que m'emplenin com m'emplenaven les que feia abans del gener.